Menció de qualitat per Badalona Matí, de Ràdio Ciutat de Badalona. De Badalona. A Ràdio Ciutat, Badalona Matí. Recullen el premi Carles Tornero, director del programa. Compartir aquest premi íntegrament amb el Miquel López, que és el productor i que si fos un matrimoni seria la meva dona, pràcticament, amb el tècnic de so, que si fos un matrimoni seria la meva amant, donar les gràcies al conseller delegat de Banda de Comunicació, el Josep Pinyeta, i al director de Contributs, que és el David González, que estan aquí tots ells, i perquè crec que són els que m'han dipositat la confiança en el programa i sobretot la llibertat, que em sembla que s'ha citat poc avui, però que és important per fer un programa mínimament de qualitat, que hi hagi confiança, però especialment llibertat, en un moment que a vegades és més complicat, no? Que ho tinguin fent les ràdios locals i no locals. No? I per acabar, també compartir aquest premi amb la becària, amb la Mariona Coidures, perquè a diferència d'altres empreses, una ràdio, una empresa petita, la becària no és qui fa fotocòpies o porta cafès, que de fet li demano i no m'ho fa, sinó que és, de fet, una part substancial clau del programa, sobretot perquè suposo que els que esteu aquí ja ho sabeu molts, les ràdios locals amb una sabatilla d'espardenya fan moltíssim, amb molt pocs recursos, amb poc personal fem molt i per tant que per mi la qualitat per mi doncs, ens omple d'emoció, no? I de satisfacció, com diria el rei emèrit. I només dir això, que moltes gràcies a tothom, gràcies al jurat, i animo al jurat a que faci un premi a l'eficiència, perquè realment és el que dic, amb molt poc es fa molt, i trobo que això també podria ser una categoria. Moltes gràcies.